Molt bones amics de YouTube, com estem? Tot bé? Jo sóc el director Lucas Paredes de l'empresa Move Masteries i sabeu com mirar la meteorologia? No? Pues no passa res, avui jo us explico com mirar-ho. Ok, pues el primer pas és entrar a Google i buscar Meteoblue. Jo recomano aquesta pàgina perquè a mi em serveix molt més que altres. Jo ara entraré, per exemple, a temps de Sant Cugat del Vallès perquè és on es situa la nostra empresa Move Mastery. I res, com podem veure, aquí està la previsió setmanal, hi ha un poc de tot, també tenim aquí les temperatures. Avui, per exemple, fa un màxim de 8 graus i un mínim de 7. I aquí també tenim moltes opcions per mirar moltes més coses. Per exemple, tenim el temps de 14 dies, tenim el temps d'avui. També tenim webcams per mirar com està ara mateix Sant Cugat del Vallès. I aquí tenim molt altres opcions més. Vale, ara us explicaré la previsió setmanal. Com podem veure, tenim molta informació i jo us diré per què serveix cadascun. Aquí podem veure dos números. La de dalt és la que marca la temperatura màxima i la de baix és la que marca una temperatura mínima del dia. Avui, per exemple, la màxima és de 8 graus i la mínima de 7. I, per exemple, demà la màxima de 13 i la mínima de 5. També podem veure més a baix la velocitat del vent. La velocitat del vent es marca de 6 km en direcció sud-est. I també tenim la quantitat d'aigua que cau, entre 10 i 20 mil·límetres quadrats. També podem veure el pronòstic de sol, que hi ha uns 0 hores de sol perquè està plovent tot el dia. I també tenim puntets. Aquests puntets, per què serveixen? Aquest puntet significa la probabilitat que hi ha que passi el que està per aquí. Per exemple, aquí tenim 3 puntets. Això vol dir que és molt probable que passi tot el que digui aquí. Però, per exemple, aquí el dimecres tenim només un puntet. Això vol dir que això pot canviar. Pot canviar demà passat o inclús avui. Així que, si baixem més, també tenim totes les descripcions detallades per hora, el que us he explicat per aquí, però amb més detall. Ja us he ensenyat com funciona per mirar la meteorologia de la setmana i ara us explicaré com funciona la meteorologia d'aquí a 15 dies. Hem de clicar aquí a baix dels temps dels 7 dies i només veient això ens mostra el temps de la setmana que ve i d'aquí a 2 setmanes, fins al dijous. Aquí tenim més o menys el mateix però d'una forma més expandida, que ens mostra els dies que pot ploure i els dies que no. Aquí també tenim la previsibilitat, en comptes de puntet ara són en ratlles i ens mostra la probabilitat. Sempre les probabilitats seran més altes al principi de la setmana i a l'última setmana sempre seran més baixos perquè no és 100% segur. Per exemple, avui tenim un 65%, demà un 55%, demà passat un 75%, en comptes d'aquí a 2 setmanes tenim un 35%, 45%, 30%. Això pot canviar entre avui, demà o els altres dies que vagin ara. Aquí també tenim la temperatura que ens mostra en forma de gràfica. Tenim la ratlla vermella que ens mostra la calor i la ratlla blava que ens mostra el fred que farà. I també tenim per aquí, baixant una mica més, la precipitació i la probabilitat de pluja. Ja està explicat el temps d'aquí a 14 dies i ara us explicaré el temps, com podem veure el temps d'avui. Aquí tenim, bàsicament, ens mostra una mica quan surt el sol, quan s'amaga. Això és molt interessant pels que estan fent Ramadan ara perquè aquí es marca que a les 7:03 del matí puja el sol i a les 6:58 baixa el sol i es posa la lluna a les 7:20 i se'n va a les 7:09. També tenim aquí una mica les hores del dia i el temps que fa les hores del dia. Per exemple, avui s'ha mantingut entre 8 i 7 graus, però ara passarem a una opció molt interessant que té el Meteoblue, que és una gran part de la raó que jo utilitzo Meteoblue, que és el webcam. El webcam és molt interessant perquè podem veure
temps real, com està el temps del lloc on estàs, sense sortir de casa, on vols anar també. Per exemple, si vols anar d'aquí a Sabadell i no saps quin temps fa, també ho pots mirar al webcam. Per exemple, aquí a Sant Cugat, tot ple de núvols, molt negre, una mica de ventiscle també, i res, bàsicament també tenim aquí per Sabadell com està avui, per Barcelona, per centre, per la Ronda de Dalt i tot això. Bueno, nois, i per últim us explicaré una cosa molt important i interessant també, els mapes meteorològics. Aquí podem veure Espanya i part d'Europa, però també si desampliem podem veure llocs de tot el món. Per exemple, el que ens interessa a nosaltres és cap aquí, cap a Barcelona. Aquí podem veure a l'opció d'animació de vent que el vent ve de tramuntana i se'n va cap a València. També tenim altres opcions, que és satèl·lite, que el satèl·lit el que fa és veure el nostre planeta des d'un satèl·lit. I també un radar meteorològic. Aquí també és important perquè es mostra la previsió de pluja i tot això. Per exemple, aquí estan els colors i es mostra aquí altres colors. Per exemple, aquí és un color més o menys blau fort i la pluja significa que està moderat. També tenia altra opció de núvols i precipitacions. Els núvols i precipitacions, com podem veure, també va per colors i aquí tenim tota la tonalitat de colors de què són, de quants mil·límetres i tot això. També la temperatura. La temperatura, com podem veure, és de color verd. Això vol dir que està més o menys entre 10-6 graus, més o menys. També les hores de sol. Les hores de sol, per exemple, aquí està més fosc perquè per tota aquesta zona d'Espanya està plovent, però com podem veure aquí hi ha més de groc, perquè per aquí hi ha més sol, hi ha molt temps. També tenim a la ràfaga de vents, això és molt important, sobretot pels motoristes com jo, per saber si és segur anar a la carretera o no. També tenim la humitat relativa, també es mostra d'un color més fosc i aquí tenim una humitat d'uns 80-70% d'humitat. I tenim moltes opcions més, que si sou curiosos podeu checar un ull. Bueno, nois, fins aquí la meva explicació. Us he explicat només aquests 5 punts, ja que és el més important d'aquesta pàgina, però també tenim altres coses molt interessants, que, per exemple, l'aviació, l'aire lliure, l'agricultura, història i clima i tot això. Si sou curiosos, com ja he dit abans, podeu entrar i podeu veure. I bueno, amics de YouTube, fins aquí la meva explicació. Moltes gràcies per veure. I res, no us oblideu de subscriure-vos i activar la campanita i doneu-li like.